Bé, avui hem celebrat al nostre Ajuntament un ple extraordinari amb un únic punt de l'ordre del dia, que era una moció presentada pel grup de Convergència i Unió. Volien, mitjançant aquesta moció, que els impostos de construcció de les grans superfícies que s'instal·laran al nostre municipi, com són Mercadona i Lidl, anessin a fer un pla de dinamització del sector comercial. I bueno, respecte a això, primer de tot volíem dir que s'ha fet de manera extraordinària aquest ple perquè ho van demanar ells, és que tenen el quòrum suficient per demanar un ple extraordinari, però que no estem d'acord en les formes en què s'ha portat tot aquest tema. Ells van presentar la moció perquè entrés al ple, al darrer ple que vam celebrar el nostre Ajuntament de manera ordinària, la van presentar fora de temps i la van presentar el dia 10 de setembre. El 12 de setembre tenim un correu de la secretària general de l'Ajuntament, que és advocada també, informant tant al grup del govern com al grup de l'oposició i a tots els regidors, a els 13 regidors, informar-nos que no podia anar per al proper ple aquesta moció, donat que entrava en la comissió de serveis territorials que no estava convocada, els serveis econòmics, perdó, que no estava convocada per al proper ple. No hi havia cap ordre, cap punt de l'ordre del dia de serveis econòmics, per la qual cosa aquesta moció no es podia presentar. Que no se podia tampoc consensuar ni res i que aniria per al proper ple. No ens negàvem en cap moment, simplement que havia d'anar al proper ple. Tampoc corria, pensàvem que era tan urgent com... No? Llavors, ells, acte seguit, no van contestar res a aquest correu. En comissió informativa se va tornar a informar presencialment per part de la secretària general d'aquesta circumstància. Tampoc van dir res. I a continuació van llançar uns pamfletos en contra de l'alcalde, com que no era demòcrata i no volia, i això sincerament és molt, molt de greu, com a grup municipal del PSC, que tirin a donar contra l'alcalde perquè crec que no s'ho mereix sincerament i no és cert el que es posaven. Arran d'això, bueno, s'ha fet aquest ple, nosaltres hem votat no i hem argumentat prou arguments, creient, la nostra postura, perquè votàvem no a aquesta moció. Crec que estem treballant des del principi en dinamitzar econòmicament el municipi, en fer esdeveniments que atraiguin gent al nostre municipi i creïn dinàmiques econòmiques als comerços locals, i continuarem fent-lo. Tenim grans projectes en marxa, però a poc anirem fent-los, però bé, ara de sobte s'ha entrat una preocupació pel petit comerç local, quan no és un problema que ve precisament d'ara, sinó de temps, i molt dels problemes del petit comerç local actual venen de males actuacions en anys enrere. Això és el que pensem respecte a aquesta moció, i sobretot remarcar que no estem d'acord en les formes en què s'ha presentat tot això. Gràcies.